Hola, com va tot? Com esteu? Estem arribant ja a la part final de Nietzsche, ens queden dos vídeos, aquest i un altre, i en aquest primer vídeo el que farem serà parlar de la crítica de la moral, és a dir, de la teoria que apareix en el llibre La genealogia de la moral. Concretament la primera part d'aquesta obra entra a l'examen de selectivitat, a l'examen de l'ESPAU. Llavors, aquestes últimes obres de Nietzsche són obres que estan presidides per la idea de la transvaloració dels valors. La transvaloració dels valors, anomenada també transmutació dels valors o inversió dels valors, que de fet és un concepte que el que vol explicar és que cal substituir els valors tradicionals per valors nous. Aquesta transvaloració, diríem, aquells valors que ja no serveixen i que en certa manera són contraris a la vida i que han passat pel sedàs del nihilisme, per tant hem eliminat aquests valors, ara cal que siguin substituïts pels valors contraris, és a dir, invertir aquells valors que havien estat els valors tradicionals i que ara, òbviament, han de ser valors nous. Per tant, aquesta obra, La genealogia de la moral, el que plantejaria seria l'origen dels conceptes morals, concretament l'origen del concepte de bé i de mal, de bo i dolent, i analitzar aquests conceptes en termes de valors. Per això la perspectiva de Nietzsche és una perspectiva axiològica. La paraula axiològic significa allò que fa referència als valors. Precisament al llarg de la història de la filosofia, curiosament doncs, hem vist com allò que és immutable, allò que no canvia, Parmènides, per exemple, s'ha posat per damunt, s'ha posat per davant d'allò que és canviant, d'Heràclit. No? És a dir, que al llarg de la història de la filosofia hem pogut veure que s'ha donat més valor a allò que és etern, allò que és immutable, universal, necessari, que no pas allò que canvia, allò que és mutable, allò que està sotmès a transformació contínua. I aquesta visió axiològica de valors doncs, ha fet que Plató doncs, hagi passat per sobre de la visió heraclitana del món, no? Plató, i qui diu Plató doncs diu Descartes, amb el coneixement cert indubtable, i qui diu Descartes diu Kant, amb les formes a priori, és a dir, estem parlant d'aquesta perspectiva de que allò que és immutable, allò que és universal, allò que és necessari, passa per damunt d'allò que és canviant. Llavors, quan analitza Nietzsche les morals, no? Quan analitza l'evolució de les morals, ell se n'adona que les morals són productes del poder. I per això relaciona aquest concepte, aquesta crítica de la moral, amb la voluntat de poder. I per això diu que hi ha morals de la vida ascendent o poderosa, que seria el que ell anomena la moral dels senyors, i morals de la vida descendent o impotent, és a dir, la moral dels esclaus. La moral dels senyors es caracteritza per la força, per la noblesa, pel domini, per tant la voluntat de poder, la fe en un mateix, la plenitud, la manca de compassió, i per altra banda la moral dels esclaus es caracteritza per la feblesa, la pobresa d'esperit, la timidesa, la compassió, la humilitat, l'obediència i la renúncia. Per tant tenim aquestes dues morals enfrontades, no? La moral dels senyors, que seria la que afirma la vida, la que afirma aquesta força, aquest domini, aquesta voluntat de poder, i per altra banda la moral dels esclaus, caracteritzada per aquesta feblesa, per aquesta pobresa d'esperit, per aquesta resignació i per aquesta compassió. És per això que a la genealogia de la moral trobem una anàlisi dels conceptes morals a través de tres parts en què es pot dividir aquesta obra. La primera tracta bàsicament de la psicologia del cristianisme i analitza els conceptes de bo i dolent. La segona analitza el concepte o la psicologia de la consciència moral, analitza el tema de la crueltat, entre d'altres, i la tercera part analitza els valors ascètics, i per això podríem anomenar-la la psicologia del sacerdot ascètic. Tindríem aquestes tres parts de la genealogia de la moral, en la qual fixeu-vos el títol de l'obra, la genealogia de la moral. No? Quan parlem de l'arbre genealògic, estem parlant de l'origen familiar. No? Llavors, la genealogia de la moral voldrà dir l'origen dels conceptes morals. I és per això que aquesta perspectiva genealògica, amb la qual Nietzsche desenvolupa la seva proposta, comença i s'inicia la primera part d'aquesta obra amb una anàlisi del concepte de bo i de dolent, del concepte que en alemany és gut i schlecht. Què és el bo i què és el dolent? El bo, el concepte de bo, originàriament, era el concepte de noble, poderós, allò que eleva l'humà, aquest esperit aristocràtic, no? Aquest esperit noble, com hem dit. No? I per altra banda, el concepte de dolent seria allò que és baix, allò que és vulgar i allò que és plebeu. Fixeu-vos que originàriament el bo seria noble, poderós, i el dolent seria baix
i vulgar. Aquesta seria la definició, diríem, originària d'aquests dos termes. Això el que farà és plantejar a Nietzsche doncs, la necessitat de parlar quan parlem de la moral dels senyors i la moral dels esclaus, de fer una partió en la moral dels senyors, no? I dividir-la en dos grups. Dintre de la moral dels senyors trobem els guerrers, que són els que desenvolupen les virtuts del cos, i els sacerdots, que són els que inventen les virtuts de l'esperit. Però tant, els guerrers com els sacerdots diríem que són senyors, per tant que tenen voluntat de poder. I, curiosament, els sacerdots el que fan és utilitzar aquesta voluntat de poder per mobilitzar contra els guerrers tots aquells febles, malalts i fracassats. I d'aquí apareix el concepte de ressentiment. No? El ressentiment, que seria aquest sentiment d'inferioritat que tenen els sacerdots davant dels guerrers. Els guerrers són els que imposen aquestes virtuts corporals que diuen sí a la vida, que tenen vitalitat. En canvi, els sacerdots se senten inferiors. És aquest ressentiment que és el que crea valors. Aquest ressentiment que coincideix, diu Nietzsche, amb el poble sacerdotal per excel·lència, que és el poble jueu. El poble jueu simbolitza la revolta contra tot allò aristocràtic. I els jueus van fer ja una transvaloració dels valors. És a dir, van transformar el concepte de bé i de mal, de bo i dolent, tal com l'havíem vist, no? Dèiem que el bo era el noble, poderós, etc. Doncs llavors el bo es converteix en el baix, el vulgar i el plebeu, i el dolent es converteix en allò que seria doncs, aquest esperit aristocratitzant de la gent que estima la vida però que alhora rebutja els pobres i rebutja doncs, aquesta gent plebea i aquesta gent baixa. És a dir, aquesta transvaloració dels valors diríem que du a terme el poble jueu. Per tant, en el poble jueu té lloc el que ell anomena la revolta dels esclaus pel que fa a la moral. És a dir, el judaïsme representa la revolta contra tot allò aristocràtic i contra tot allò noble. I a favor dels febles, a favor dels malalts, a favor dels fracassats. I això doncs, l'utilitzarà el cristianisme per fer el mateix, no? És a dir, per fer aquesta lluança dels febles, aquesta lluança dels malalts, dels fracassats, dels que diuen no a la vida, dels que se sotmeten, d'aquells que tenen compassió, que es resignen, que se sacrifiquen, però que no són feliços perquè no viuen la vida. Això pel que fa a la primera part, fixeu-vos l'anàlisi del bo i dolent, de com es produeix aquesta transvaloració, allò que és bo és de bé dolent i allò que és dolent és de bé bo. Per tant, caldrà dur a terme una segona transvaloració, que serà una altra vegada tornar a l'origen. El plantejament de Nietzsche és tornar a l'origen i tornar a que el bo simbolitzi allò que és aristocràtic, allò que és noble, i el dolent simbolitzi allò que és baix i allò que és plebeu. A la segona part de la genealogia de la moral, el que fa Nietzsche és parlar de la crueltat. La crueltat com un instint fonamental, com el plaer, diu ell, de veure i de fer patir. Fixeu-vos que aquesta anàlisi de la crueltat és una anàlisi molt descarnada, és una anàlisi molt dura, no? Del que suposa la crueltat. Si no, ens podem posar un exemple. Si veiem doncs, que algú cau escales avall, doncs molta gent reacciona quan algú veu que un altre cau escales avall, rient. Aquesta reacció és una reacció cruel, de dir alegrar-te del que li està passant a l'altre. No? O si no, quan passa qualsevol cosa al carrer, la gent surt al carrer a veure què ha passat. No? És a dir, aquesta crueltat, aquest plaer de veure i de fer patir, que coincideix precisament amb un concepte que posarà en circulació Sigmund Freud, que és el concepte del tànatos, aquest instint de destrucció. Segons Freud hi ha dos instints, l'eros, que és l'instint d'autoconservació, que té a veure amb el sexe, no? Que té a veure doncs, amb allò que, diríem, es relaciona amb el principi del plaer, i per altra banda el tànatos, que tindria a veure amb l'instint de destrucció, i que doncs, justifica, segons Freud, les actituds de certa gent sàdiques i masoquistes. I aleshores el que fa Nietzsche en aquesta segona part de la genealogia de la moral és analitzar el concepte de consciència moral. La consciència moral diríem que és l'instint de crueltat reprimit. És a dir, aquest instint de crueltat que tenim, que tots som cruels i que reprimim cap al nostre interior, apareix en la consciència moral. No? I apareix doncs, l'angelet i el dimoniet, no? I l'angelet és el que ens diu el que hem de fer, no? I que realment doncs, podem distingir entre el bé i el mal perquè hem reprimit aquest instint de crueltat. De tal manera que fins i tot ens sentim culpables. Us apareix el Pare Nostre, per exemple, perdones les nostres culpes, no? Com si l'ésser humà fos culpable, com si l'ésser humà fos responsable de tot allò que li ha succeït. Això doncs, ho desenvolupa Nietzsche en aquesta segona part. Després arriba la tercera part, que és la que tracta dels ideals ascètics, i que diríem que analitza la psicologia
del sacerdot ascètic. Els ideals ascètics, per exemple, l'autodisciplina, el rigor amb un mateix, que són ideals que poden estar molt bé, però que esdevenen menys preables quan parlem del sacerdot. De fet, el sacerdot ascètic diríem que és aquell que desenvolupa aquests ideals ascètics. I això és un recurs, de fet, dels febles per continuar vivint. És a dir, la repressió de les passions, no? La repressió de les passions per fer que, evidentment, els nobles, els forts, els vitals, no puguin imposar-se, i per tant com un ressentiment davant d'aquesta situació. I per això, de fet, en aquesta última part analitza la figura del sacerdot ascètic dient que és el que ha inventat també un seguit de conceptes que van més enllà dels sentits i en les quals fa que l'ésser humà no pugui ser feliç perquè es troba reprimit, perquè es troba oprimit en el seu interior davant de tota aquesta allau de conceptes. I acaba aquesta obra, curiosament, amb una frase que diu que l'ésser humà prefereix de voler el no res que no pas de no voler. I això, us llegiré un fragment de la genealogia de la moral on precisament explica aquest concepte. No? Llavors diu el següent. Diu, si hom deixa de banda l'ideal ascètic, aleshores l'home, l'animal home, no ha tingut cap sentit fins ara. La seva existència a la Terra no ha implicat cap objectiu. Per a què serveix l'home en general? Heus aquí una pregunta que no tenia resposta. Mancava la voluntat d'home i de terra. Al darrere de qualsevol gran destí humà sonava com a lema un endebades, més gran encara. Precisament, això significa l'ideal ascètic, que mancava qualque cosa, que un buit enorme voltava l'home. L'home no sabia justificar-se, és a dir, estem davant d'una altra forma de nihilisme, d'una mena d'intentar omplir un buit, quan realment aquest buit és molt difícil d'omplir. L'home no sabia justificar-se, no sabia explicar-se, no sabia afirmar-se. Patia el problema referent al seu sentit. Patia també per altres motius. Pel que fa a les qüestions cabdals, era un animal malaltís. Amb tot, el seu problema no era el sofriment en ell mateix, sinó el fet que mancava la resposta a la pregunta proclamada amb crits eixordadors. Per a què serveix la sofrença? L'home, l'animal més estreno i més acostumat al sofriment, no nega en ell mateix la sofrença. La vol, la cerca, fins i tot, en el supòsit que hom li demostri que té un sentit, que la sofrença serveix per alguna cosa. Quan parla de sofrença, òbviament parla del patiment, no? Aquest concepte del patiment tal com és definit pel cristianisme. El sofriment que no tenia sentit. No pas el sofriment ha estat la maledicció que fins ara s'ha estès sobre tota la humanitat. I l'ideal ascètic li oferia un sentit. Fins ara ha estat l'únic sentit. És millor tenir qualsevol sentit que no tenir cap sentit. L'ideal ascètic ha estat, des de tots els punts de vista, el faute de mieux par excellence que ha existit fins ara. En ell, la sofrença s'interpretava. El buit enorme semblava corollat. La porta es tancava davant de qualsevol nihilisme suïcida. La interpretació, d'això no hi ha cap dubte, implicava una nova sofrença, més pregona, més interior, més verinosa, més capaç d'arrossegar la vida, col·locava qualsevol sofriment sota la perspectiva de la culpa. Però malgrat tot això, l'home fou salvat d'aquesta manera. Tenia un sentit. Des d'aleshores ja no era com una fulla emportada pel vent. Recordem Pascal. Pascal deia que l'ésser humà era una canya pensant, no? Emportada pel vent, entre allò més gran i allò més petit. Des d'aleshores, deia Nietzsche, ja no era com una fulla emportada pel vent, com una pilota amb què juga l'absurd, allò que no té sentit. Des d'aleshores podia voler qualque cosa. No importava d'Antuvi què volia, com ho volia, per a què ho volia. Allò que importava era que la voluntat en ella mateixa s'havia salvat. Hom no pot ocultar-se pas als propis ulls, allò que expressa pròpiament tota aquella voluntat que rebé de l'ideal ascètic la seva orientació. Aquest odi, dirigit contra les coses humanes, més encara contra les coses animals, més encara contra les coses materials, aquesta repugnància pel que fa als sentits, pel que fa a la mateixa raó, la temença enfront de la felicitat i de la bellesa, aquest desig d'apartar-se de qualsevol aparença, de qualsevol canvi, de qualsevol evolució, de qualsevol mort, de qualsevol anhel, de qualsevol desig fins i tot. Tot això significa, gosem de comprendre, una voluntat de no res, una repugnància de la vida, un rebuig dels pressupòsits més fonamentals de la vida. Tanmateix, és i continua sent una voluntat.
perquè tot repetint com a conclusió allò que he dit al començament, l'home prefereix voler el no res que no voler. Aquest final de la genealogia de la moral, en la qual el que està expressant és que la gent prefereix voler el no res, creure en ideals que estan situats més enllà de l'experiència, resignar-se, reprimir-se, negar la vida, més que no pas no voler. I no voler seria negar la moral dels esclaus, afirmar radicalment la vida, estar disposats a fer un nou començament, aquest superhome que s'obre camí a través de la voluntat de poder i que vol assolir allò que encara no ha estat assolit. Per això Nietzsche és un perspectivista. Per això Nietzsche es mou en l'art de la sospita. No parla en termes de veritat i falsedat, sinó que parla en termes de sentit o valor. L'objectiu de Nietzsche no és altre que desemmascarar les il·lusions i els autoenganys que l'ésser humà ha anat construint al llarg de la seva història. I en això rau, i en això consisteix el perspectivisme. És a dir, l'important és la perspectiva, el punt de vista des del qual tractem el món, ja que no podem arribar a la veritat absoluta, ja que no podem arribar a una veritat rodona, com deia l'ésser de Parmènides. Ens hem de conformar amb el sentit, i l'objectiu, precisament, és desemmascarar totes aquelles il·lusions, tots aquells enganys que l'ésser humà ha anat construint. Aquest és l'objectiu de la genealogia de la moral, trobar l'origen dels conceptes morals i donar amb totes aquelles condicions que cal que es produeixin perquè l'ésser humà s'alliberi de totes les seves opressions.